Arran de la manifestació de l'11 de setembre de 2012 a la revista Qüestions de Vida Cristiana, que publiquen conjuntament l'Abadia de Montserrat i la Fundació Joan Maragall, es van plantejar com havien de contribuir a la reflexió sobre la independència de Catalunya. El procés de transició nacional que ha endegat el Parlament català i l'esdeveniment sense precedents de la Via Catalana de la Diada de 2013 no van fer sinó confirmar la necessitat de pensar i dialogar sobre la independència del país. El resultat va ser un número de la revista que va aparèixer el desembre de 2013, que va tenir una extraordinària rebuda i que continua sent del tot vigent. L'èxit d'aquell número va ser potser perquè les entrevistes que van fer a alguns dels protagonistes del debat al Parlament català no es van centrar en les polèmiques del moment, sinó en les motivacions de fons, també cristianes, del procés endegat. És en aquest territori, el de les conviccions i les motivacions, el de la recerca en SEMS de la pau i de la fidelitat, el de l'escolta i el diàleg, que Publicacions de l'Abadia de Montserrat ofereix aquell número en forma de llibre. Els cinc àmbits en què està dividit el llibre La independència són pensament, amb les aportacions d'Àngel Castinyeira i Josep Maria Forner i Febrer, església, amb els articles de Salvador Cardús i mossèn Joan Costa, diàleg, amb l'entrevista a Joan Rigol realitzada per Miquel Calsina, política, que compta amb les entrevistes de Carles Torné, el conseller Francesc Homs i Oriol Junqueras, i l'article sobre Carrasco i Formiguera a càrrec del pare Hilari Reguer. I, finalment, societat, que recull els articles d'Agustí Colomer, Miquel Àngel Lleuger i mossèn Ramon Prat i Pons.